Benvinguts i benvingudes a la 7a mostra de la Fira del Trebabor. 7 anys consecutius apostant per músiques i balls, sembrant llavor i recollint sempre bons fruits. El número 7 ens descobreix tota una simbologia i, per què no, una màgia al seu voltant, a les que no poden deixar de fer referència. És un nombre primer, un heptàgon és un polígon de 7 costats, són 7 els dies de la setmana, l'arc de Sant Martí té 7 colors, 7 cossos celestes es poden observar a simple vista: Sol, Lluna, Mercuri, Venus, Mart, Júpiter i Saturn. Es diu que els moixos tenen 7 vides. Les notes musicals també són 7. Les 7 meravelles del món. 7 el sagrament de l'Església Catòlica i també els pecats capitals. Les 7 arts. Els 7 mars. Roma és la ciutat dels 7 turons. Blancaneus i els 7 nenets. El llop i les 7 cabretes. I així podríem seguir molta estona més. Però no vos volen fer esperar més. Gaudiu de la mostra i si vos agrada el que veus i sentiu, regalau-nos 7 senaies dels vostres aplaudiments, la millor collita per músics i balladors. 7 vegades gràcies per acompanyar-nos aquest vespre. Començant!